el fet de teixir és una activitat super lenta en què t'has de concentrar completament. Per tant, va ser com trencar Barcelona amb el món rural i venir a treballar aquí a un altre ritme. El ritme de les estacions, el ritme del parc natural, amb tranquil·litat, sense presses, i això és el que m'agrada transmetre amb totes les peces. També, si el que ve aquí i té l'experiència d'aprendre a teixir, es dona compte que és un ofici on les presses s'han de deixar a part i és un altre sistema de vida. Llavors, amb el teler vertical, el de llis, normalment són per fer tapissos o estores. És una tècnica molt més, jo diria, molt més lliure. També faig servir els tils naturals que havia anat tenyint fins ara i és principalment això el que es fa. Després, amb l'altre teler, amb el de baix llis, normalment són més peces de vestir. També es podrien fer tapissos, però jo el que utilitzo sobretot és per fer xals, folars o cortines, i fins i tot hi ha gent que em demana una peça de roba i ells després es fan una jaqueta o una faldilla o qualsevol peça per vestir. Aquestes peces les podeu venir a veure aquí a casa, que tinc un punt de venda i també d'exposició, o sigui que és de portes obertes, sempre trucant per quedar una hora, i també vaig a alguna de les fires més representatives de les Terres de l'Ebre. És veritat que tinc una pàgina web, tot i que la botiga online és una mica complicada per un artesà que fa peces úniques, però us podeu fer una idea del que és i després ja contactar amb mi, si voleu alguna cosa especial us la puc fer.